Malgrat el vent i la mala mar d'aquest dissabte, la platja de la Paella de Torredembarra va acollir la 14a edició de la Mediterrània en Reis. Més d'un centenar de participants van competir en aquesta aquatló, que és una prova referent a nivell català i que va reunir clubs d'arreu de Catalunya i d'altres comunitats, com ara Aragó o Navarra. El recorregut de la competició es va materialitzar en una cursa a peu de 5 km pel passeig, 2 km nedant i 5 km més de cursa a peu pel passeig. El moment més complicat va ser el de la natació per uns atletes que havien d'encarar un primer tram amb l'exigència de nedar a contracorrent.